Bones joves a mon canal, senyor Trencaclosques. Avui us explicaré què és la biologia especulativa. Mai t'has demanat d'on venen evolutivament les criatures d'Avatar o d'Alien, si tingueren sons propis neandertals o qui va ser el primer ésser viu d'aquests mons? Si és que sí, no ets l'únic. Cadena estròfiques, evolució, alçament de civilitzacions, has recomprès en documentals, pel·lícules o llibres. No obstant, aquest és només l'àmbit de la xenobiologia, però n'hi ha un altre de molt important, i és el de l'evolució especulativa en si. Com les espècies i només un grup d'aquestes evolucionaran en el futur. Això és el que s'intenta explicar en Afterman, el qual no crec que sigui el de millor qualitat, ja que en moltes ocasions només s'agafen la cara i el color d'un animal i el posen al cos d'un altre, pensant-se massa de l'evolució conversant que van patir els ratpenats, ocells i demés. Mateix mitjà, mateix equivalent orgànic. És així que et recomanaria millor el llibre que està disponible a internet de Dubrovsky, el qual segueix estant una mica passat d'àcid, però igualment està ben treballat. Respecte a altres projectes que parlin d'una fauna des de zero, Seeds of Polynesis no està gens malament, al igual que The Planet of Snaiad, però hi ha un altre tipus d'evolució especulativa, la dels humans, en el futur. Òbviament hi serà aquí. Hem vist tot el que hem avançat aquests 100.000 anys d'existència, com tots els humans van passar de ser així a tota aquesta diversitat. Imagina't el que serem en milions d'anys. Això és el que s'explora en Man After Man, però de nou, massa surrealista. Un surrealisme que és justificat en el Tomorrows, on passem d'això a això. I una explicació racional, no és tot tan exagerat. És del creador de The Planet of Snaiad. La veritat és que no és un tema tan complex com la de les Konglings que vas explicar en vídeos anteriors, un vídeo segurament més llarg del que acabarà sent aquest. Només em queda recomanar-vos obres fora del fals documental. La saga inconclosa d'Avatar podria ser un bon inici tot i els seus errors, com el videojoc de Subnautic. Fa relativament poc es va estrenar Strange World, de Disney, una mitja merda de pel·lícula, tot i tenir conceptes d'aquest gènere interessant. Tot i a queixar-me, m'agrada que canviïn l'estil d'animació per una vegada. La primera obra que es va fer i que quasi tota la gent considera com a pionera en aquest tipus és La màquina del temps, llibre d'H.G. Wells. Siguent el llibre de 1895. No és el primer que en parla de mons amb vida imaginària, però sí el primer que l'explica amb la teoria de l'evolució de Darwin de 1849. Potser en el futur publico un vídeo amb mon propi projecte de biologia o d'evolució especulativa, però aquí sí que sóc un avançar, així que no en serà gens de complex. Us deixo aquí amunt el que considero com el millor canal de YouTube sobre biologia especulativa en anglès. Dit això, a dormir.